Què estaves fent amb aquest home? No n'has de fer res, tu. Ja heu tingut relació? Baixant de la Font del Gat, una noia i una noia, baixant de la Font del Gat, una noia i una noia. Perdona, que tens hora? No, però espera que t'ho miraré al mòbil. No passa res. T'he vist sortir del bar. I no és la primera vegada que et veig. Normal. El bar és meu. Ens coneixem? No, no ens coneixem. Però tenim alguna cosa en comú. Una cosa en comú? Sí. Tots dos tenim tractes amb la mateixa dona. Bé, per ser més exactes, tu tens relacions amb la meva dona. I qui és la teva dona? La Trini. La vas acompanyar a casa amb cotxe. La Trini. Ah, la Trini. Que jo he tingut relacions... La Trini m'ho ha confirmat. Ho sé tot. Mira, no sé què t'ha dit ella, però entre la Trini i jo, ben poca cosa. Per ser-te sincer, seria més fàcil que hi hagués alguna cosa entre tu i jo, encara que no ets el meu tipus, que entre la Trini i un servidor. Què vols dir? Que tu ets... gai, homosexual, marica. Perdona, però és que és una història molt complicada. Si t'ho expliqués... No, sí, la història ja la sé. Francisco, eh? Sí. T'ho vas muntar fatal, tio. Tan maca com és la Trini. Quina vergonya, pobreta. No sé si em recordes. I tant, que sí, guapo. És el marit de la Trini, eh? Que saps si és aquí? Ha vingut, però se n'ha anat farà 10 minuts. Cap a casa? No ho crec. Anava molt ben acompanyada. Amb un home? Amb un home i un parell de gintònics a sobre. Han estat xerrant una bona estona, com si es coneguessin de tota la vida, tu. I cap on han anat? Sembla que estic xerrant massa. Em disculparàs, però en el meu gremi també tenim secret professional.